Abans la ciutat de Lleida estava amagada darrere del riu i utilitzada per defensar-se. Però sense la canalització ni el mur de Blondel, les riuades causaven moltes destrosses. El riu també portava riquesa. Els grallers portaven fusta a la ciutat, aprofitant el curs del riu. Abans sols hi havia un pont, però ara els ponts han sortit com a bolets. Gràcies a la canalització, el riu s'ha convertit en un espai verd i ja no tenim por de les riuades. Les ponts de passarel·les connecten les dues bandes de la ciutat. La llei ni vol anar, o sigui, hi fes por. Connectem amb els nostres reporters que ens aproparan a cada pont i passarel·la. Endavant! La passarel·la de la Mitjana és una passarel·la de fusta, amb baranes metàl·liques i forma tres arcs lleugerament corbats que s'aguanten sobre pilars de formigó. Es va construir durant la remodelació que es va portar a terme al Parc de la Mitjana a principis dels anys 90. Aquest és el pont de Parc. Es va inaugurar el 9 de gener de 1995 i és el quart pont de Lleida. Està situat al nord de la ciutat i dona accés al barri de Parc. A més d'entreçar el trànsit d'aquesta part de la ciutat, és un accés directe a la zona industrial del marge esquerre del riu. El pont del ferrocarril va ser inaugurat el 5 d'octubre de 1860 i formava part del tram Lleida-Manresa. La seva estructura era metàl·lica i comptava amb una única via. Va ser destruït durant la Guerra Civil l'any 1938. Actualment està reforçat i compta amb 3 vies que faciliten la circulació dels trens fins a la nova estació de Lleida. Aquest és el pont de Príncipe de Viana. És el 5è pont de la ciutat i va ser construït amb motiu de l'arribada del tren d'alta velocitat a Lleida. Es va inaugurar el 10 d'abril de 2010 i ha descongestionat el trànsit del pont veí i del de Pardines. Està subjectat per grans tirants d'acer que li ha fet guanyar el sobrenom Pont de la Guitarra. És la segona passarel·la de la que va disposar Lleida, construïda a l'any 2003. Connexa els camps ediles amb l'avinguda d'Isabel. Aquest és el pont vell. És d'origen romà i durant molt de temps va ser l'únic pont de Lleida. Inicialment estava construït de pedra. Les riuades van anar augmentant i va ser reconstruït parcialment amb ferro. Al 1787 el governador Blondel va decidir construir un mur de contenció per guanyar terreny al riu. La riuada del 1907 se'n van emportar una part i l'any 1911 es va inaugurar el pont reconstruït totalment amb ferro. Va durar fins la Guerra Civil, quan va ser finalitzat el 1930. Una vegada acabada va ser reconstruïda. L'aspecte actual ve de la reforma del 2007, on el pont es va adaptar a les necessitats urbanístiques del segle XXI, integrant els camps elisis i el parc de la canalització. Passarel·la de la ciutat, per unir el barri de Capon amb el centre de la ciutat. Es va inaugurar el 22 de novembre de 1997. Connecta l'avinguda de Blondel amb la plaça Blas Infant. El Liceu Escolar va ser una institució educativa de Lleida, fundada per la parella de mestres Frederic Borràs i Victorina Vila Badia, basada en un model pedagògic modern. Va ser bombardejat el 3 de novembre de 1937 per l'aviació italiana durant la Guerra Civil. Van morir 48 nens i diversos professors. Actualment hi ha una escultura en honor a les víctimes del bombardeig. A principis de la dècada dels 90, Lleida veia necessària la construcció d'un tren
de pont sobre el riu Segre al seu pas per la ciutat, ja que els dos ponts existents no podien absorbir el volum de trànsit. Es va inaugurar el 20 de febrer de 1993 i ha esdevingut el principal accés al campus de Carbon de la Universitat de Lleida. Per aquest motiu s'anomena Pont de la Universitat. Aquesta és la passarel·la dels Maristes. És l'última passarel·la que s'ha construït a la ciutat a l'any 2010. Connecta el carrer República del Paraguai amb el campus universitari de Cajón, a la vegada que facilita l'accés al Parc Natural del Segre. Té les baranes il·luminades que canvien de color. Una part de la passarel·la és translúcida i permet veure el riu. Va ser el segon pont de Lleida i es va inaugurar el 7 de juliol de 1973 per donar resposta al gran augment de la circulació de cotxes. Forma part del recorregut de la Nacional 2. L'únic pont que fins ara hi havia va ser el pont, i aquest s'anomena pont. Actualment hi ha més ponts i per això ha passat a anomenar-se Pont dels Instituts, degut a la proximitat dels 3 centres d'ensenyament de secundària. Aquesta és la passarel·la de Rufea. Es troba a les afores de la ciutat, al terme municipal de Rufea. La construcció d'aquesta passarel·la forma part del camí natural del riu. Té l'objectiu d'apropar la gent al riu Segre i als aiguamolls de Rufea. Està construïda en fusta i es va inaugurar el 2009.